Annex 1. Informació confidencial. Signes observats. Marcada incongruència entre el sexe que sent o expressa i el que té assignat. Demana que se l'anomeni amb un nom que l'identifiqui amb el sexe sentit. Hoy os vengo a hablar de mitología griega. ¿Sabéis quién era el titán Helios o Helio? Era hijo de Hiperión y Tea y hermano de Eos, la aurora, y Selene, la luna. Annex 2. Acords presos amb la família. Adequar la documentació administrativa del centre docent. Llibertat en l'ús de la vestimenta. Accés a banys i vestidors que li corresponguin d'acord amb la seva identitat de gènere. Helios era la personificación del sol. Se dedicaba a conducir un carro por el cielo hasta el océano y después regresaba por la noche. Vull que a partir d'ara tots us dirigiu a mi com a Helio. Nom de l'alumne? Lua Vila. Que no? Mira aquí on diu nom 2 punts. Posa Helio, que no ho veus? Per una persona amb autisme és més fàcil mostrar una disconformitat amb el seu gènere pel simple fet de no entendre o no estar d'acord amb el que significa a nivell social. Yo lo que creo es que estos chavales están apoyatados con tanta información. Que ara els nanos estan molt enganxats al TikTok aquest i veuen moltes coses que els poden confondre. ¿Y si en unos años se arrepienten? Ja, això podria passar. Sí. És que m'ho ha deixat clar des del principi. De veritat, Natàlia, que això no és com em passava amb la mitologia grega. Annex 3. Sol·licito que es canviï el nom del meu fill en tota la documentació interna del centre, d'acord amb el que figura com a nom volgut en el punt 2 d'aquest document. Nom volgut de l'alumne